El que portem avui a consideració en aquest plenari és aprovar el conveni amb l'agrupament Escolta i Guia Nostra Dona d'Altura per la cessió d'ús del local edifici de la Providència, una part del local de l'edifici de la Providència. Bé, l'agrupament Escolta, com bé saben, és una entitat sense afany de lucre, doncs, que desenvolupa les seves activitats que estan dirigides als infants i als joves. Fent una mica d'història, recordem que en un acord del ple municipal el mes d'abril de l'any 94 es va cedir a l'agrupament Escolta l'ús del molí d'en Climent com a seu social per desenvolupar les seves activitats, però que degut a uns dèficits estructurals del molí doncs ens vam veure amb l'obligació de fer un canvi de seu. Disposem d'un projecte per fer unes petites obres d'adequació per adaptar-nos doncs a totes les mesures arquitectòniques i sobretot de subministrament d'obligat compliment i també mesures de seguretat per tal de, doncs, que l'agrupament Escolta pugui desenvolupar la seva activitat de lleure en el moment que el Procicat ho permeti degut a la pandèmia de la Covid. Hem mantingut durant aquest any diverses reunions amb l'agrupament. La darrera fa 3 setmanes o 15 dies que ens vàrem reunir amb ells i amb elles doncs per establir els acords del conveni, i per això avui en aquest plenari doncs proposem aprovar aquesta sessió gratuïta en precari de la nova seu per l'entitat. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Muñoz. Intervencions, senyor Riera. Bé, ens felicitem molt d'aquesta sessió. Nosaltres pensem i volem recordar doncs els Escoltes com a tal, que és una entitat amb molta història a la ciutat, que fan una molt bona feina, que tenen una capacitat setmana rere setmana d'educar en el lleure desenes d'infants i joves, i per tant considerem que des de l'Ajuntament se'ls ha de donar total suport. I alhora doncs no podem oblidar doncs com hem arribat fins aquí, no? Aquesta situació ve donada a partir de l'espai on ells havien utilitzat fins ara, que és el molí d'en Climent. El molí d'en Climent, com molt bé explicar la regidora, doncs en aquest cas, a part de ser una zona inundable, doncs té tota una sèrie de deteriorament. Hi ha una part que és que s'ha deixat de deteriorar, en certa manera, i també és cert que s'hi va fer una inversió en el seu moment, eh? Es va fer una inversió que en aquest cas, de forma literal, es va començar la casa per la teulada. Es va arreglar el teulat, es van fer tota una sèrie de tancaments, es va posar parquet, i aquí va posar diners i esforços tant l'Ajuntament com en aquest cas els Escoltes, i ara aquests diners, per desgràcia, estan allà tancats. Llavors valdria la pena plantejar què s'hi fa el molí d'en Climent i salvar-lo. Bàsicament perquè moltes vegades parlem del riu Fluvià, parlem de les seves lleres i parlem d'aquests espais de ciutat, i molts doncs s'han anat perdent els seus usos, doncs perquè ha canviat l'ús del riu en el sentit industrial, però no podem oblidar això, no? Seria molt interessant doncs recuperar aquesta part de memòria històrica de les adoberies, tota aquesta part que s'ha fet en certa manera, i creiem que el molí d'en Climent doncs seria una peça clau en aquest aspecte. Tornant una mica al que dèiem dels Escoltes, celebrem i ens alegrem molt que se'ls cedeixi un espai. Creiem que és una qüestió que és de justícia per ells i de justícia social per un espai d'educació molt interessant, i que convidem a totes les famílies d'Olot que s'hi acostin, perquè és una activitat interessant a nivell de valors i a nivell d'ètica. I paral·lelament doncs esperem que ells també, com a col·lectius d'Escoltes, que així ho entenem, vull dir, així ens ho han fet saber, que ells estiguin contents i que estiguin convençuts d'aquest nou espai, que se'l facin seu, que se'l sentin seu, que serà de la millor manera que podran aportar a la ciutat. I votem a favor i ens en felicitem. Gràcies, senyor Riera. Senyor Guix, té la paraula. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Nosaltres també votarem a favor d'aquest punt, lògicament. Estem també contents de que una entitat que funcioni a la ciutat, a més una entitat que té la seva història i que ha donat molt de sí per aquesta ciutat, doncs, bueno, que tingui un bon lloc per estada en el seu cau i els seus espais, doncs, per fer les activitats que corresponguin. Sí que és veritat que el molí d'en Climent és un lloc que, bueno, ha tingut algun problema d'infraestructures, però també és un lloc perillós. Allà
estàvem a la brut del riu, són inundable, potser tampoc era el millor lloc perquè poguessin estar-hi ells. Jo coincideixo amb el regidor de la CUP, que és un molí que s'hauria de rehabilitar, que és un patrimoni històric arqueològic i també també d'artesania per la ciutat, i penso que és interessant doncs, que amb, aquesta, amb aquest objectiu de que Olot ha de viure de cara al riu, doncs el molí d'en Climent hauria de ser un molí que es pogués inclús a la llarga visitar, perquè és un molí que és molt interessant, un molí fariner que encara conserva molt de la seva infraestructura i per tant seria interessant no poder-ho rehabilitar. Per tant, dit això, votarem a favor d'aquesta proposta, però sí també que volem fer una consideració que quan l'alcalde ens va comunicar que justament ja la Providència passaria a la ciutat, o almenys una bona part de la Providència passaria a la ciutat, vam considerar, vam exposar la nostra intenció de poder participar en les decisions que es prenguessin la Providència, és a dir, que nosaltres també pensem que podíem fer aportacions de veure què hi pot anar-hi la Providència, per tant, demanaríem també a l'equip de govern doncs, que ens reunís un dia i que poguéssim parlar de la Providència. Simplement això, farem a favor d'aquest projecte. Gràcies, senyor Guix. Senyora Laila Gomutxi, si té la paraula, també. Gràcies. Gràcies, senyor alcalde. A veure, nosaltres ens agradaria i demanaríem que els escoltes, doncs, que aquest lloc fos un lloc fix, no? On se sentin còmodes i que no se'ls hagi de moure, doncs, per X raons, d'aquí, no sé, d'aquí 2 mesos o d'aquí 2 anys, no? Es mereixen, no?, aquesta estabilitat i que fins i tot qualsevol persona, no?, de la ciutat que pensin els escoltes, doncs els pugui ubicar en aquest lloc fix, no? Un lloc que els identifiqui i que ells els agradi, no? O puguin desenvolupar doncs, amb comoditat les seves activitats, tenint en compte que les seves, o la majoria de les seves activitats doncs, es fan en espais de lleure, no? I això és possible quan es disposa, no?, d'un pla d'equipaments de la ciutat, no?, que fins i tot poden ser espais compartits, no hi han d'estar 24 hores i per tant si hi ha una bona planificació, no? Doncs tot això seria possible. Dit això, el nostre vot evidentment és favorable. Moltes gràcies. No sé, senyora Muñoz, si jo també vull dir un parell de coses, però si vol fer alguna rèplica. Bàsicament gràcies per les seves aportacions i per votar-nos a favor. Bàsicament, és veritat, el molí d'en Climent té uns dèficits estructurals. Es va arreglar el teulat perquè aquests dèficits estructurals no empitjoressin. Fa un moment parlàvem dels Ateneus, no? Els 50.000 euros dels Ateneus. Arreglar el molí tal com està en val 500.000. Potser ara no és el moment de gastar-nos 500.000 euros per arreglar el molí, però ho contemplarem i ho tindrem en compte. També dic que el que deia la senyora Laila, el Gamutxi, que el lloc i l'ubicació fixa, per poc que puguem, doncs, intentarem mantenir-los a la Providència, no sabem del tot els usos que li donarem definitivament a tot l'edifici, però tenint en compte doncs, que els escoltes, l'agrupament escoltes, té la seva activitat només els dissabtes a la tarda durant 3 hores i que bàsicament el que volen gaudir és dels exteriors, em sembla que serà absolutament compatible amb el que en un futur decidim fer a l'edifici. Bàsicament això. Gràcies, senyor alcalde. Sí, molt bé, senyora Muñoz. De fet, pràcticament ha dit tot el que volia dir, no? Però el que busquem estabilitat, evidentment que busquem estabilitat per als escoltes i per això aquest conveni el signem a 20 anys. És a dir, que tinguin la tranquil·litat de que puguin fer compatible la seva activitat amb altres que hi hagin en l'edifici, perquè és evident que un ús de 3 hores doncs, setmanals doncs, no justificaria que disposessin de tot l'edifici, però hem de mirar de fer-ho compatible. Voldria fer una referència altra vegada a l'activitat associativa i a la importància que li hem de donar. És a dir, aquest conveni va acompanyat d'unes obres de canvi d'instal·lacions que han de permetre fer l'activitat amb la seguretat que els infants i els nanos demanen, i a inicial i per fer la cosa bàsica de 42.000 euros. És a dir, no és només la signatura del conveni, sinó també una inversió de canvi d'instal·lació que s'assembla força a la quantitat que fa un moment hem donat en els 3 Ateneus per continuar fent la seva activitat.
i comparteixo jo, a mi m'agradaria moltíssim doncs, tenir un espai d'interpretació del patrimoni del que era un molí, però són unes obres caríssimes, cada inversió té el seu temps, pensem que no és el moment de gastar centenars de milers d'euros en la rehabilitació d'aquest molí, però les obres que van fer de canvi de coberta van ser precisament per això, perquè canviant la coberta garantim que l'edifici no es continuarà deteriorant més el seu interior i allà està doncs, preparat, tancat, ben que no s'hi pot accedir de cap manera, pensant que en el futur doncs, la ciutat decideixi un altre ús el dia que tingui els diners doncs, per invertir i donar-li una altra utilitat. En tot cas, és una bona notícia que hem trobat una solució per als escoltes que s'havien quedat sense local. No és tan bona notícia que pobres no poden fer activitat, és a dir, en aquest moment les extraescolars doncs, estan per culpa de la pandèmia aturades i per tant no tenen activitat de cap de setmana, i també sense oblidar i perdre de vista que els exteriors del Molí d'en Climent, que era un lloc que els agradava moltíssim anar, continuen estant a la seva disposició sempre que vulguin, quan ve la primavera, quan fa bon temps, doncs, per fer activitat en allà. Bé, en tot cas tanquem aquest conveni, portem la votació, crec que el votem a favor per unanimitat, ho he entès d'aquesta manera, per tant no caldrà.